Bon dia a tots i a totes. Benvinguts i benvingudes a la, ojo, atenció, novena Setmana Europea de la Formació Professional així en Fatoverga. He de dir que encara que s'ha jo mai en la vida tinc vergonya, això em posa un poquet, és a dir, que paciència amb mi. Bé, la meva intenció ara no és fer-vos spoiler del que va ocórrer, però vos adelante que en aquest dia anem a comptar amb emprenedors que han fet d'una idea que tenien al seu cap un negoci, i que de segur vos poden donar idees o inspiració per al vostre futur laboral. Però, primer, ara vos conto l'estructura que tindrà aquesta jornada. Gaudirem d'una taula redona i esta estarà dedicada a l'emprendedoria. Farem també tot el possible per intentar seguir la programació a l'horari estipulat, perquè és algo que nosaltres ens agrada enrotllar-nos con les persianes, entonces anem a ir, estar molt en control. I també, per supost, també tindreu l'oportunitat vosaltres de preguntar als ponents, perquè no oblideu que això està fet per a vosaltres, per a que tragueu partit i que aprengueu i aprofiteu l'experiència al màxim. Així que anem al gra i comencem. Primerament, voldria que donarem un aplaudiment molt fort, perquè ella se posa més nerviosa, a la nostra directora del centre, esta torreta, Laura Vallús. Gracias. Buenos días. Bueno, vamos a inaugurar la Semana Europea de la Formación Profesional. Esta es una iniciativa de la Comisión Europea donde quiere poner en valor, quiere dar a conocer todos los beneficios que tiene la formación profesional. A ver, la sociedad está cambiando gracias a la tecnología y la FP se reconoce como la fábrica de la buena energía. La fábrica de las personas con talento, con habilidades, que trabajan por y para las personas. La formación profesional no es una etapa educativa más, ni es la hermana pequeña de la educación. La formación profesional genera talento, desarrolla habilidades y también proporciona a las empresas todas las capacidades gracias a la FP Dual. Con la FP Dual, los alumnos aprenden todas las habilidades y capacidades que la empresa necesita. Este año le hemos dedicado al emprendedurismo. Por ello, como ha dicho Catalina, hemos invitado a emprendedores para que nos cuenten un poco cómo han nacido, los problemas que han tenido y bueno, y eso. Espero que saquéis ideas muy buenas para vuestra vida. Sin más, pasamos a la mesa redonda. Gracias. Les paraules d'Ora, segur que, com bé has dit, seran extremadament profitoses i aprofitaran al màxim aquestes experiències. Bé, per això prego que pugen a l'escenari els membres que formaran part de la taula redona. En primer lloc, demano que pugi a l'escenari a la directora de la Fundació Espurna de la Comunitat Valenciana, Nacharo García Sabater. Després també a la gerent de l'empresa Jo Voy, Oreto Martínez Galeano. Al gerent i fundador de l'empresa Woodbands Handmade, Lorenzo Moreno Aliaga. A una de les fundadores i integradora social de Depèn de Tu, una associació d'atenció a famílies amb persones dependents, Oreto Miquel Miguel. També a la meva companya Jasmina Monelli, que farà de moderadora a la taula redona i que també serà encarregada de donar pas en moltes preguntes. I a mi, Carla Saló, que soc Community Manager i una de les cofundadores del Vinet i Bo, una tenda de vins i productes gourmet en el Cira, tant física com virtual. Pot dir, no? Bueno, benvinguts i benvingudes a esta meravellosa taula redona. I primer que res, voldria donar-vos les gràcies per haver assistit a la nostra convocatòria. És un plaer tenir-vos així amb nosaltres perquè estic segura que ens aneu a aportar moltíssimes coses.
Primer que res, m'agradaria que començarem un poquet presentant-vos i dient a què es dedica la vostra empresa. Quins anys us dediqueu i un poquet introduir la taula redona. Algú s'anima a començar? Oleta, tu mateixa? Bueno, bon dia a tots. Moltes gràcies per convidar-me a aquesta taula redona. Jo soc Oleta Miquel, soc integradora social de l'Associació d'Atenció a Persones Dependents Depèn de Tu. Depèn de Tu és una associació sense ànim de lucre que gestionem centres de dia i servici d'ajuda a domicili per a persones majors dependents, la majoria amb malalties d'Alzheimer i altres demències. Bueno, yo soy Loren. La principal empresa que voy a montar hoy me dedico a Woodvans, me dedico a convertir pues, al final cualquier tipo de vehículo en vehículo vivienda, lo que es camperizado, la van que está más de moda. Estamos especializados en el off-road, tanto furgonetas como camiones. Y bueno, pues os contaré un poco. Luego aparte, la verdad que tengo alguna empresa más, pero básicamente es como un ecosistema que hemos hecho alrededor de Woodvans, que es la principal, y entre ellas pues se va retroalimentando. Bueno, yo soy Coreto, la meva empresa és Jo Vull Marquesat, perquè és una empresa de reparto, de delivery, que fem els comerços i per a població de Marquesat, tant el centre del poble com les urbanitzacions. Hola, jo soc Xargo García i soc la directora de la Fundació Espurna i treballem per l'atenció integral de les persones amb discapacitat intel·lectual. I per poder treballar tenim des d'un club d'oci fins a un centre especial de treball, un centre ocupacional, centre de dia i vivendes tutelats. Jo ja me coneixem, soc Cata Salom, infermera, professora vostra i a banda, junt amb el meu home, vam crear Vinetivo, una tenda que estem especialitzats en vins de xicotetes produccions, bodegues familiars i en conserves que tinguin algú que dir, no? Que quan ho proves digues, mare meva. Els serveis, i el primer que m'agradaria exposar a la taula redona és una pregunta per a vosaltres, i és que jo, per exemple, en l'assignatura d'empresa, alguns dels meus alumnes estan per així, no? I a voltes me diuen, bueno, però és que jo a dia d'avui no tinc en ment emprendre, no? Però vosaltres penseu que un emprenedor ja naix emprenedor o pot arribar a canviar les seves circumstàncies, a adquirir les actituds i les actituds necessàries per a ser emprenedor? Què penseu? La cara, no veig que tinc el micro, En el meu cas, jo pense que, a veure, està clar que potser alguna persona sí que naix en ja algo especial de dir, ai, és que jo sempre he volgut fer la meva pròpia empresa i demés, però de vegades, com en el meu cas, jo no tenia ningú tipus d'interès en crear la meva empresa, però em vaig rodejar de gent que em va inspirar moltíssim i vam dir, ostres, i per què no nosaltres? No, és de veres que en el meu cas jo m'he deixat tot per la meva empresa, però el meu home sí, no es dedicava a això i ara només treballem en Vinetivo. Així que jo penso que l'estar rodejat de gent que t'inspire i potser poden passar els anys, veus que no hi ha res per a tu, però de sobte s'encén una llumeneta i dius, sí, jo faig això, i potser ningú ho ha fet, o sí que ho ha fet, però jo crec que puc millorar o donar altres coses que altra gent no dona, per què no? No sé, és la meva opinió. Jo crec que n'hi ha gent, com tu has dit, que sí que naix, i n'hi ha gent que en el nostre cas és la necessitat, no? O sigui, realment els emprendedors van ser mon pare i ma mare fa 25 anys, perquè jo tinc una germana amb síndrome de Down, i entonces vivíem a Gandia, i en Gandia el que n'hi havia no era el que més els agradava a mon pare i a ma mare, i mon pare, ells tenien la seva vida solucionada, perquè ell era funcionari, era professor, era catedràtic de química, però van dir, bueno, i per què no? Anem a fer alguna bo per la meva filla i, a més, bo pel resto i per molta gent, no? I actualment, des de veres que estem atenent a més de 400 persones. I, a més, ens ho disfrutem, no? Que també és el més important. Quan tu emprens, és algo que vols fer perquè la gent siga més feliç, en el nostre cas.
Y bueno, yo creo que es cuestión de empeñarse uno y de decir, vale la pena, ¿no? Y yo creo que sí, que no fa falta naixer, sinó és tindre la inquietud de voler, en el nostre cas, fer algo perquè molta gent puga ser més feliç. Yo en mi caso es un poco un mix, porque yo sí que, bueno, somos pares y la meva familia era empresaria, tenía 2 empresas, entonces yo sí que tengo siempre claro que yo volía acabar teniendo una empresa. Y después no sabía de qué, pero volía a tener una empresa. Y en el caso de Yo Voy va a ser porque algo molt original, que una paella, nos faltaba un ingredient, plovia y no tenía ganas de ir. Entonces valen pensar que ojalá alguna de las empresas de delivery que están en la capital pudieran arribar al Marquesat. Y entonces de ahí va a ir la idea de crear esa empresa familiar también. Bueno, yo la verdad es que siempre he tenido claro que quería emprender. No me imaginaba que iba a acabar haciendo furgonetas. Es más, antes he montado otras cosas y no me han salido bien, pero sí que es verdad que lo quería desde muy pequeño. Yo sí que es verdad que lo que veo, si no tienes ganas de siempre, es que para emprender, sobre todo, o sea, para mí hay como 2 conceptos de emprender, que es emprender, montar algo que, bueno, que funcione bien y pueda vivir, o emprender y montar algo, que es el caso de lo que estoy enfocado, en hacerlo crecer para después venderlo. Entonces, tienes que tener muchísimas ganas porque las cosas que se hablando mal y los contratiempos que va a tener en el camino, pues van a ser muy duros. Entonces, simplemente pues lo haces por emprender, pues fácil que no llegues a ningún sitio porque no llegues a aguantar ese tipo de presión a la que acabas teniendo que someterte. Bueno, en el cas de Depèn de tu, me sent molt identificada en cotxe. Això naix de la necessitat. En estos pobles no hi havia recursos per a persones majors i entonces els 6 socis que fundaven Depèn de tu també teníem els nostres faenes, els nostres treballs i ha sigut una aventura que ha crescut, no és el que nosaltres no esperàvem i que ens ha arrastrat a dedicar-nos a Depèn de tu per complet. Ojalà no haver hagut aquesta necessitat tan important, però estem disfrutant-la molt. No som emprendedors, ningú dels 6, érem treballadors d'altres empreses, jo en el cas de l'EPA concretament, i no havíem pensat mai ser emprenedors, tindre una empresa, tenir una associació, però la necessitat ens ha dut això i estem disfrutant-ho molt. Moltes gràcies. Pues com podeu veure, hem comptat diferents exemples, no? Persones que han nascut en la inquietud i vegades que ens coneixem en la necessitat. Aleshores, mai podem descartar res, la trajectòria professional i personal és molt llarga, aleshores és un ventall que sempre pot estar obert. Molt bé. Vinga, doncs anem a avançar en la següent pregunta que tenim preparada per a vosaltres. Ens agradaria que ens comentàreu com va sorgir i què es va empezar a crear l'empresa. Però de totes maneres està ben resolta. Anem a avançar. Una cosa que és molt important, jo crec que l'empresa, el negoci, que tinc aquesta idea, és si penseu que ha sigut important i entenc que mantenir la confiança en vosaltres mateixa i en la idea que volíeu dur a terme. Pues sí, crec que és imprescindible tindre l'objectiu clar i sobretot en els primers anys, que són els més difícils per a entendre qualsevol cosa, perseguir aquest objectiu i no deixar-se endur per les dificultats de primera hora. I després, per mantindre's i créixer. També créixer ràpidament, desordenadament, sense tindre un objectiu clar, també pot portar a problemes en l'empresa. Però tindre l'objectiu és primordial. A ver, yo creo que sí, tener sobre todo mucha confianza porque vas a perderla en el proceso o lo vas a ir perdiendo a veces. Entonces, si no tienes una confianza muy fuerte para ir recuperándola, pues cuesta bastante. Yo en mi caso era mecánico de coches de carrera, de fórmula, y aparte ya tenía una empresa de compraventa e importación de coches que podía vivir bien de las dos, evidentemente, y aún así lo dejé todo por empezar al final el proyecto de preparar vehículos camper
hace 14 años cuando en España eso no se estiraba y la gente me decía que qué estaba haciendo. Y al final pues tienes que confiar en ti, en tu proyecto y tirar adelante. No hay mucho más ahí. En mi caso también, porque a mí no hacer caso al no es muy importante. Perquè resulta que som un poble molt xicotet, on la gent estava molt acostumbrada a anar a peu a fer la compra o a la farmàcia o a tots els jocs, entonces me deien que així en el poble no anava a andar avant l'empresa. Pues a pesar dels nos, jo vaig inaugurar el 2021 i ahí seguim a tope. Entonces, no hi ha que fer cas a com dir que no. Si cregava una idea, n'hi ha que perseguir-la sempre. A veure, en el nostre cas és necessari creure, a més quan treballes en ajudes públiques, no? Perquè moltes vegades el no de la subvenció el tens ahí i te diu quan ja portes un any de projecte, no? Entonces, i dius, ostres, ja com paguem? I per què n'hi ha que pagar? Això és vital, no? A tot el món que t'ajuda i a tot el món que treballa amb tu i a tots els proveïdors. Però és de veres que tens que, en el nostre cas, quan vam començar, que el primer que vam fer és hipotecar-nos i no tindre la primera subvenció perquè va haver un canvi de govern i aquestes coses que tenim de sorpresa. Si haguera sigut per als molts dels patrons que van començar, s'hauria acabat aquest mateix any. Però con la persona que n'hi havia darrere, les personetes que anem en pare i mare ho tenien superclar el que volien i que valia la pena anar i lluitar per ser feliços amb la gent. I el de feliços a mi em pareix una tonteria, però ho tenim en els estatuts de la Fundació. Naix per una integració sociolaboral de les persones amb discapacitat intel·lectual i perquè siguin més feliços. No queda com que és bonic, sinó perquè creguem en aquesta realitat. Però és necessari tindre l'objectiu superclar i és superclar que volem donar feina a unes determinades personetes i atendre a unes altres i n'hi ha que anar avant. És de veres que lo del no estic també d'acord perquè tot el món te diu que estàs loco, que ja veus que això ho pots solucionar en un altre puesto, que si te'n vas a València o te'n vas... Però tens que tindre aquesta inquietud, estic totalment també d'acord. Però és de veres que ens venen mal donats també i n'hi ha que continuar. Però és de veres que a vegades n'hi ha que donar un pas enrere i a vegades tornant a replantejar la idea o buscar. Però jo crec que si uno té clar i té clar que el servici que estàs donant és bo i de qualitat, segur que acabaràs bé i molt bé. I a més, hi ha moltíssima feina. Nosaltres, en el nostre cas, va néixer d'una necessitat, era perquè ens agradava la gastronomia, no gourmet i demés, però també ens agradava moltíssim viatjar i conèixer a bodegues xicotetes i demés. I veiem que no hi havia aquest tipus de venda, no? Normalment quan vas a comprar a algun lloc estan les típiques marques però no estan les més menudes. Entonces nosaltres començarem a estudiar per gust, això d'agafar un llibre i dir, vaig a aprendre sobre el vi, el tempranillo, no sé què, vamos. I recordo un dia que estàvem en casa i ese dia diguem, definitivament anem a muntar la nostra empresa, començarem el tenda online i ens comprava ma mare Mayaya, que no sabia ni siquiera hacer el pago. I, clar, els nostres amics, com estaves dient, ens diuen, esteu locos, però com comencem a fer això si cada un veniu d'un tipus de formació diferent, no tenim res que veure? I clar, el meu home i jo ens miràvem això i diem, és que creguem en això. Total, començarem a muntar la tenda física el novembre del 2020, en pandèmia. Agafarem un local de 30 metres quadrats, que el cul xocava totes les estanteries per passar de llibre i era enano. I així i tot, la nostra família, si és que esteu locos, si és que no aneu a fer res, i vingué el Nadal, començarem a vendre i en menys de 6 mesos ens canviarem una tenda de quasi 100 metres quadrats. O sigui que teníem el no en anàvem a casa, anàvem als amics, anàvem a on siga i teníem un esteu locos, no sé, jugaven, que no val la pena, si tu vas moltes les professores i la dejas pas de categoria, sí, les dic de categoria, però volíem alguna més, no? I menys mal que ens tinguérem el un a l'altre per a donar-nos suport i
Jo recorde demanar préstecs per a començar, només comprar estanteries, que si ròtols, que si la web, o sigui, era una locura, però si tu estàs segura, o potser no estàs segura al 100%, però si tens certa il·lusió, per què no? Què passa si t'equivoques? Doncs tornes a començar, no? I ja està. Així que això és important mantenir la confiança, sí. I també, en el meu cas, jo tinc molta sort, perquè tant el meu amic com jo estàvem en el mateix projecte, però en el cas de que algú era algú de vosaltres o algú de vosaltres també no tingueu una persona al costat recolzant-vos, buscar aquestes persones. N'hi ha un mogolló de... Jo recordo anar a events, per exemple, a un emprendre, que era per a dones emprenedores, jo que no era emprenedora de res, però només escoltar què diuen, com t'inspiraven, com els havia sorgit la idea, te donava ganes de seguir endavant, no? Així que si no teniu les persones al costat vostres que vos donen el suport, busqueu-les. I està guai rodejar-se de gent que tinga ganes de fer altres coses que no siga lo típic, ¿no? No sé. Eso a día de hoy es una ventaja porque es mucho más fácil encontrar eventos así. Desde hace igual 3 o 4 años hacia adelante, hace 10 años, no había ni eventos ni similares, a ver a quién encontraban, ¿sabes? O sea, yo ahora siempre, aparte que siempre que intentamos ampliar o montar algo, buscamos socios, pero ahí me ha cambiado la vida, yo he estado como 11 años solo desde siempre. Y ahora que siempre hablas con alguien, o aunque sea por poca parte de alguien, se nota el poder estar apoyándote con alguien y porque al final también tu cabeza te juega malas pasadas. Y el tener pues tu marido de decir, no, que esto es lo que queremos y que esto es lo que hay. La confianza es importante. Molt bé. Efectivament, no? Veiem que hi ha moments de dificultats, moments d'alegries, no? I no perdre mai la confiança en vosaltres mateixa i en la vostra idea va ser fonamental. Molt bé, gràcies. Anem a continuar amb la següent pregunta. Esta va més destinada a la pregunta al tema de l'organització i planificació. Si vau tindre que marcar unes tasques i un planning en el temps per a crear la vostra idea de negoci. Vinga, Loreto. Bueno, per aprendre qualsevol empresa, qualsevol negoci, és necessari fer un planning, tindre plaços, tindre plans, perquè tota la burocràcia va per plaços. Sí que és veritat que facis plans i duren res, perquè tot canvia, el que tenies previst, però bueno, el tema del papeleo i el pla d'empresa que tu te puedes crear té que ser un pla viu, un pla que sempre estigues modificant-lo per perseguir el teu objectiu, perquè és dificultós, sobretot a l'inici. Tu te fas uns plans y pot ser que te duren 10 días. Sí, esto es importante. Yo la verdad que cuando empecé no me hice ningún tipo de plan, porque no tenía ni idea de nada. Tuve, entre comillas, pues suerte o que curraba 20 horas al día y al final pues entraba dinero y las cosas iban bien. Pero no sabía ni hacer un Excel ni nada parecido. Y sí que es verdad que es súper importante. O sea, ahora... Hola. A día de hoy, me picando esto. Hola. A día de hoy, cualquier movimiento que hacemos una preparación y un estudio previo muy grande. Sobre todo cada vez ahora, por ejemplo, que empieza el año que viene, ya tenemos una planificación hecha por objetivos, cosas que se van a hacer de más, tal, y esa planificación se revisa cada 2, 3, 4 meses. Así que sí que es muy importante no facilitar mucho las cosas y sobre todo muchos errores. Yo he perdido muchísimo dinero en estos años por no saber muchas veces lo que estaba haciendo. Pues yo un poco en contra siempre de la corriente. Yo no planifiqué mucho. De hecho, mi idea surgió en junio. Mi cumpleaños es el 17, pues una semana antes o así. Me surgió la idea de crear la empresa y el día 7 de julio la inauguré. El día 11 de julio era autónoma.
Empecé ya con los flyers a repartirlos y todo, y el 7 hice la inauguración. Entonces ahí planificación hubo poca, tiempo de gestión está muy justos. El día de mi cumpleaños más o menos me reuní con la gestoría para proponer mi idea y que me aconsejaran y me dieran de alta. Y el día 1 estaba dado, o sea, menos de un mes tuve la idea, hice los trámites, creé nombre, todo y... No, claro. hay que ser rápido, antes de perder la confianza hay que crearla. Así no me daba tiempo que me agobiara los ojos de la gente, era pim pam. A ver, yo sí que, yo crec que sí que n'hi ha que haver una planificació, però estic d'acord, bueno, nosaltres també, no? Perquè fas una planificació i els 15 dies estàs ja en una altra línia. Però és necessari saber què és el que vols i on vas, no? I per això mínimament és que planificar un tema de temps. Però n'hi ha una altra realitat que totalment d'acord, les hores que se fan al principi sense veure un futur clar són espectaculars, fins al moment de pensar, i això realment val la pena el que estem fent, no? Perquè sí que n'hi ha que donar-ho tot d'una persona, n'hi ha que donar-ho tot, o sigui, no és qüestió de, bueno, ja eixirà, no. Quan uno vol emprendre, el que té que tindre clar és que el rellotge no té que mirar si és festa, si no és festa, el dia que anava avant, i al final tot s'encarrila. Però els principis, jo sí que crec que encara que tingués molt planificat, el que n'hi ha que fer són moltes hores perquè practiquis. En el nostre cas sí que teníem molt clar que abans de començar el projecte tenien que estar formats. A mi personalment m'encanta estudiar, no, ho sabeu. Però teníem molt clar que no volíem simplement vendre una botella de «Esta és bonica, esta la sabem molt». No, volíem saber qui la fa, com se fa, tot, no? I això és un temps, però recordo estar donant classe en pandèmia, que no sé si a vosaltres us pilla, però la classe la donàvem mitjançant el Meet, no? Videollamada des de casa, i jo, el meu home està parlant en algun proveïdor i jo donant la classe. I acabar la videollamada i dir, carinyo, d'avui no passa, que busques un local. Perquè nosaltres al començar en online tot ho fèiem des de casa, però estàvem els dos, no n'hi havia manera de parlar i diguem, d'avui no passa. I passem per les tires, veurem un local que mai en la vida haver pensat que no va ser el nostre i al matí següent ja estava llogat i ja començarem a t'aguantar a fer plans. Però n'hi ha vegades que te diuen, sí, és que com ara de desembre hasta el gener no podràs tener-la tu. Pues vale, pues le traigo te diseño yo, no sé cuánto, no, n'hi ha coses que sí que te pases clar, però com estava dient Loreto, pues te desmunten en una vesprà i has decidit per una altra via, no? Està clar que has de tindre, igual no el plan de pas a pas, però tindre un objectiu en compte quina va ser la teua meta o què esperes d'ací X mesos lograr, no? És important perquè igual pot ser que te relaxes, no? Com nosaltres en Nadal venim prou, doncs diem, bueno, pues en Nadal ja t'ho apanyes, però després ve gener i has de pagar, no? Entonces has de tindre una meta i has d'anar complint una sèrie de plazos que te poses tu. Tampoc és un mal de morir, si no avui pots complir-ho demà o altres. Però en el cas, per exemple, a lo millor de Loreto de Xalo, que a lo millor entra ja la part de sanitat i de plazos de generalitat i altres històries, sí que n'hi ha dates estipulades i d'ahir no se'n pot passar. Així que sí, està bé tindre una meta i un plan, però fes el que pugues perquè som humanos i si no acabarem tirant-nos per un barranc antes d'hora, no? Molt bé. Bueno, és molt important, com dèiem, la planificació, no? És fonamental. De fet, en algun moment llegint, he vist publicat que un alt percentatge d'emprenedors arriben a fracassar per no fer un previ plan d'empresa, un estudi de mercat, un anàlisi de projecció, de metes, i per tant és fonamental, saber on estic, cap on vaig i traçar tot un pla. Aleshores, a banda de Loreto, que hi ha casos en els que pot funcionar, és molt important tindre una visió i un estudi previ. Genial.
Ara anem a la part humana. En el vostre cas, heu tingut ajuda d'un equip de treball? Com d'important és l'equip en la vostra empresa? En el cas de que tingueu equip, com d'important és? En el cas de depèn de tu, imprescindible l'equip. Començarem 6 socis, que encara estem, després de 8 anys, i imprescindible la unió d'aquest equip per portar-ho endavant. També, en la part humana, he de dir, el 90% de la nostra plantilla està formada en l'EPA, sinó que tenim part del nostre equip. Com a equip per a portar endavant, la il·lusió i el treball en conjunt dels 6 ha sigut indispensable. El que no pensa un pensa l'altre, el que un està decaigut l'altre anima, i les hores que s'han dedicat a depèn de tu per part dels 6 socis, imprescindible. Un equip, en el nostre cas, un equip de treball ha sigut fundamental. Yo creo que el equipo es muy importante. Yo, sobre todo los primeros años, cuando empecé a tener gente trabajando, como me costó mucho, entre comillas, muchísimas horas, hacíamos un mogollón de horas, crearlo y conseguir una economía buena, cuando empecé a tener trabajadores, porque ahora para mí son compañeros los trabajadores, lo que tengo, los tenía muy trabajadores, o sea, todo lo mandaba yo, todo yo era... porque realmente no me fiaba de nadie. Entonces a mí, por ejemplo, aprender a delegar me costó muchísimo, o sea, a nivel exagerado, y he perdido mucho dinero y años de vida, tiempo, por no aprender a delegar. Entonces, ahora mismo, en todos los proyectos que tengo compañeros, porque incluso a la gente que tengo como trabajadores son mis compañeros, y si estás conmigo trabajando es porque me fío de lo que haces y pues, estás aquí, si no, no estarías con nosotros. Entonces yo creo que es importante, sobre todo para crecer. Yo creo que a día de hoy no hay ninguna empresa, menos que quiera crecer o funcionar cómodamente, que no tenga un buen equipo y un grupo de trabajo, porque si no es imposible que una persona... O sea, yo físicamente, cerebralmente, por decirlo de alguna manera, no podría llevar, me cogería algo. Si ya voy a borde de taquito muchos días, pues sería inviable siendo un buen equipo de trabajo. Sí, yo en mi caso también. De hecho, yo sería inviable tener la empresa si no contara con un equipo, porque mi empresa está abierta de lunes a domingo, desde por la mañana hasta por la noche. Entonces, la vida no daría para tanto. Entonces, sí que es verdad que yo sí que tengo el apoyo inicial con la familia. De hecho, el primer día que abrimos, yo iba en el coche con mis primas, porque les hacía ilusión hacer mis primeros repartos, y fuimos las 3. Después sí que... Por ejemplo, en las primeras cenas yo iba con el móvil, con el coche, con todo. Entonces sí que aprendí a delegar, y de esa parte se encargan un poco más mis primas, que son las que yo ahora simplemente el fin de semana, por ejemplo, yo recibo mi WhatsApp donde me dice dónde tengo que ir, a qué nombre, qué rol cojo y dónde lo llevo. Ya no me entero de nada más, ya las que se vuelven locas son ellas con el teléfono. Entonces sí, ahora por ejemplo, pues esta mitad repartiendo, porque si no sería, no podría hacer. Por el horario no... Hay que tener un equipo. A ver, en nuestro caso es evidente que hay un equipo sería imposible. La atención implica lo que acabas de decir, además nosotros somos 24 horas, 365, pero yo en mi caso además necesito un equipo que crea en lo mismo que estamos pidiendo nosotros, ¿no? En que estamos por y para ellos, para las personas que atendemos. Si no tuviera ese equipo, no hubiéramos podido crecer. Actualmente estamos en 3 poblaciones, Aldecote y Tabernas de la Valldigna. Pero, ante todo, tienes que tener un equipo que crea, en mi caso, ¿no? En la gente que estamos atendiendo a personas directamente, que crea en los mismos principios y en los mismos valores que tú. Y sí, es vital. O sea, no es algo que se pregunta, es vital. En el nostre cas, com us havia comentat abans, érem home i dona, i era el nostre equip, i recordo que ma mare venia a passar les vesprades a la tenda a escoltar com el meu home feia les explicacions dels clients. Pues este aquí no sé quant, això està fet en petit verdó, no sé... I ma mare sí,
escuadriñando todo. I entonces acabava d'atendre els pacients, mireu, que a mi se me mare, els clients, i ma mare em deia, això que ha dit el tesonier, això què vol dir? Entonces ella s'ho apuntava en una llibreteta. Ella anava agafant apunts, no? I un dia li digué, Lourdes, fes com que ens ves a nosaltres. I ho va fer tan bé que a partir d'ahí començarem a plantejar-nos. I sí, perquè ara al haver canviat de tenda i al donar altres tipus de serveis com cates privades que fem en la tenda i més, necessitem un poc més d'ajuda, no? I a banda jo treballo aquí en la EFA, horari no és compatible. Y entonces dije, vamos, te contraté. Y mamá, bueno, una emoción, mamá, es que la gente es muy exagerada. Hola mamá, si me sabes tocar. Y ahora estem els tres som un equip. Sí que és de veres, para comentar i que sí que m'ha donat a fer, és que, clar, ahí som mare, gendre i filla. Quan aprenem a casa, hi ha vegades que només parlem de la tenda. O estem en la tenda i ens parlem com una família. I tampoc hauria de ser això. Jo no li puc dir a ma mare, mamà, no sé què. No, en la tenda som treballadors, som companys, però hem d'intentar separar perquè al final te ho endús tot a casa o portes-ho de casa al negoci i a lo que després hi ha risfirrafes de és que ahir me parlares i me digueres, o sigui que això no en la vida se m'ocorreria a lo millor dir-ho a un treballador estàndard, no? Però al ser família és algo que la confiança, com es diu, dona asco, no? I de vegades ens passem. Entonces, hem de també intentar canviar un poc el xip. Ara, ja no ens imaginem Vinetivo sense Lourdes. Així que intentarem poquet a poquet anar incloent a més gent dins de les possibilitats i m'ha passat tot el dia, jo soc fatal per a delegar, soc molt perfeccionista en la feina i potser per a fer una simple publicació d'Instagram jo veig altres comptes que fan publicacions tots els dies, jo m'ho penso i no sé el vídeo, no sé què, als meus alumnes també faig que editen vídeos, que posen subtítols, tot això, i de vegades em van dir, és que no fa falta tant la vida del vueltes, tu publica-ho i ja està. I si no fos per aquesta xerrada de publica-ho i ja està, jo estaria fent la primera publicació. Així que és important també saber delegar i dir que tampoc val que estiga tot perfecte en quant a això, no? Òbviament, a l'atenció al pacient sí, però o la caravana, pues obviamente no ibas a llevar una roda. O al llevo que vas a aportar la salsa y donde ketchup. Pero en el nostre cas, que ara estic parlant de la meva part, que és lo de publicació en xarxes socials, pues has de ser més tu i llevar-te les idees i les que te mengen de ai, això no està perfecte, això no sé quantos. Bueno, això, m'he acabat. Sí que m'agradaria, abans de continuar, ja que estem donant una visió d'empresa, d'emprendiment, però vosaltres també contrateu personal en el dia a dia, no? I així tenim els futurs professionals que estan a punt d'insertar-se laboralment i contem, per exemple, Depèn de tu, que ja ho ha dit ella abans, que contrata moltíssima gent de la EFA. Oreto, si a l'hora de contratar, què és el que més valoreu en els treballadors que se van incorporar en plantilla? No és que la EFA és garantia dels treballadors, tinc que dir-ho. Les entrevistes de treball Depèn de tu les faig jo i la veritat és que intento veure a la persona. L'associació Depèn de tu és el tracte en persones dependents. És imprescindible que les persones que tinguin bon tracte, que tinguin ganes d'ajudar, que tinguin uns valors darrere i això intentem treure-ho en les entrevistes de treball. Treballar en una fàbrica és molt fàcil. Vas, treballes, fas les hores, te vas a casa i ja està. En l'atenció a persones dependents és molt diferent. Tens que tindre iniciativa, la iniciativa que ells no tenen, tens que tindre paciència, tens que tractar-los bé, a part del teu treball com a auxiliar o com a tècnic de dependència, el millor que saps que t'han ensenyat en la EFA. Però, a part, darrere del treballador té que haver una persona implicada i en valor. Molt bé, tenem nota, tenem nota. Loren, ¿qué es el que más valorarías? A ver, yo antes, por ejemplo, me obsesionaba mucho con la formación de la gente, los títulos y todo el tema este.
y ahora, aunque nuestro sector no tiene nada que ver un poco con lo que están estudiando aquí, lo que más valoramos son las ganas. O sea, yo ahora mismo en lo que es Woodvans, mi mano derecha que tiene ya parte de la empresa, no tenía nada que ver con el proyecto, o sea, era mecánico de coches que no tiene nada que ver con lo que hacemos con los furgonetas, ni con la carpintería, ni con nada, pero tenía muchísimas ganas y pasó a la gente preparada como si estuvieran parados y se hizo con su sitio en la empresa que tal. Entonces, al final yo creo que a día de hoy está bien estar formado, pero hay que tener ganas. La gente, yo creo que, sobre todo la juventud, por desgracia, entre comillas, de vuestro sector no ha tenido gente, pero nosotros tenemos mucha gente en prácticas de pues, administrativo, de carpintería, de electricidad, de diseño, tal, y la gran mayoría de alumnos que nos vienen muy a trabajar y a irse. ¿Sabes? En plan, tenemos alumnos que vendrían y podrían aprender cosas que no van a aprender en la universidad y no las aprenden porque les da igual, porque quieren irse a acabar y quieren irse al parque, o acabar y quieren irse con la amiga que han tenido para ir a comprar, o ver el móvil, redes sociales. Yo creo que allí aprendo bastante valor las ganas de trabajar de la gente joven. No incluye a todo el mundo, pero la gran mayoría es así. Es más, de Sueca, por ejemplo, en concreto, de Chave Pintura, ahora mismo no nos por criticar, pero no cogemos gente de práctica, porque nos mandaban gente en prácticas que no han hecho nada y que no saben hacer nada. Entonces yo al final me cansé, fue al instituto y dije, a ver, esta gente, ¿cómo los aprobáis? No saben ni barrer. Pero al final iban pasando gente y nos cansamos de tener gente que no sabía, entre comillas, ni hacerse una tortilla. O sea, hay que espabilar. La vida en general, supongo que muchos de ellos espabilados, espabiladas, pero hay que tener ganas para hacer lo que sea, para trabajar en lo que sea, creo. Bueno, l'actitud és fonamental, no? I moltes vegades en l'actitud suplirem moltes vegades la formació, no? Perquè des de l'aula pues, intentem transmetre-vos no? Tot el que és la teoria i la pràctica i el que se trobareu, no? Però al final és molt important aquesta actitud, no? D'anar en humilitat, en ganes d'aprendre, iniciativa, i tot això és el que anireu ficant en la motxilla no? I permetent ser uns bons professionals. No sabria si vols aportar alguna coseta. Bueno, en el meu cas és que formació ja falta poca, és que tinguera el carnet de conduir poc més, però sí que miràvem a l'hora de contratar, jo mirava molt la confiança. Perquè al final jo, bueno, depèn del cas, jo identificava a la disposició un vehicle, un telèfon i una cartera en efectiu per a poder canviar quan anava a fer les entregues. Entonces, clar, havia que me transmitir la confiança. He tingut en compte. Implicació. És que al final és el que ens està passant a tots, no? Jo he posat la sort de tindre una EFA i que hoy en dia en corrent no la necessitem prou, però sí que identifique a vegades en el tema de l'actitud. L'actitud és vital. N'hi ha que tindre il·lusió per fer el que estem, encara que potser no siga el que havíeu somiat en que anàveu a treballar, però encara que no sigui això, si tu li fiques il·lusió, pots dependre un muntó. I aquesta il·lusió és actitud, no? Me'n vaig a un puesto a disfrutar. Nosaltres tenim molta gent contratada, però a vegades la gent ve perquè, bueno, és un contrat i passem, no? Una gent de pràctiques. Però si una persona, encara que tingui una formació mínima, però té il·lusió de fer aquesta feina, bueno, si ho té que disfrutar moltíssim i en això ja va. O sigui, les ganes, jo crec que van en paral·lel, no? Les ganes i la il·lusió de fer una cosa. I busquem gent il·lusionada, no? En vindre a disfrutar. És de veres que és una feina, és de veres que a vegades és que tindré molta paciència, perquè és així, i a vegades és molt pesat, perquè som a vegades hores, però si tu vens en una actitud d'il·lusió, en una actitud de que això que vas a dependre d'un altre company i de més, és fantàstic. Però si vens esperant a veure el mòbil, a veure quina és l'última notícia o el que va dir-me algú en les xarxes socials, és un problema, perquè realment no estàs en la teua feina. Entonces busquem a gent en il·lusió i en ganes de fer feina. Jo adscric tal qual el tema de les ganes,
de hecho mamá no tenía ningún tipo de formació, no? Però la dona pues, tenia interès per aprendre i, òbviament, a vosaltres vos passarà el mateix, i vos ho dic en classe també, que hi ha vegades que així si veu, sabem X tècniques i si veu al món laboral hi haurà 50.000 més. I està clar que no vas a saber-les totes ara, però el que heu de tindre ganes de dir, mira, ara mateixa no ho sé, però ho vaig anotar i vaig intentar millorar per a la següent poder fer-ho jo. I aquesta seria una. I l'altra, també tractar a l'empresa que et contrata. Òbviament, no vas a fer-ho com si fos la teva empresa, perquè el carinyo, les hores, la dedicació, els diners, no s'has posat, no? Però pensar que cada cosa que fas afecta a aquesta empresa, a la imatge d'aquesta empresa. I si nosaltres, jo sempre tinc el somriure a la boca i la meva família també, no? Però si contratarem a algú i atenderà a Aixina, estàs donant una mala imatge de l'empresa. Una empresa que ha costat tant d'esforç en crear, en muntar-se, no? En invertir tot el que tens i és important això, tractar-ho amb mimo, amb carinyo i saber que estàs ahí perquè has confiat en tu i que tu has de tornar aquesta confiança. La veritat és que les empreses feu una labor fonamental en la formació dels nostres alumnes i tots els alumnes que van a insertar-se laboralment i jo per la part que me toca, com a professora també, sempre els intento transmetre la importància de quan tu te donen l'oportunitat de fer unes pràctiques, el que me toca millor disposició, actitud, ganes, no pensar, sempre preguntar, i això és el que te va donar l'èxit en la vida. Al final els títols estan molt bé, però, com deia abans, l'actitud va ser el que va fer que te desmarques de la resta. Estan esperant, les empreses estan esperant a gent amb il·lusió, amb ganes, implicació, actitud. Sou l'esperança del futur laboral, del mercat laboral, o sigui que molt d'ànim, i tant si aneu a ser emprenedors com si aneu a ser treballadors, doncs a tope en la vostra carrera professional, en el que decidim fer, però el que feu, fer-ho molt bé, fer-ho en ganes. Doncs bueno, ja per anar concloent, una última pregunta que ens agradaria que ens responéreu és si demà alguns dels nostres alumnes que estan escoltant-vos decidiren emprendre, quins dos consells els donaríeu després de la vostra trajectòria, dels vostres errors, dels vostres aprenentatges? Quins dos consells podríeu, 2, 3, 4, els que considereu, no? Lore, venga, tú mateixa. Bueno, a ver, yo lo primero que os diría es que hay que tener muchísima confianza y tenerlo muy, muy claro. Vale la pena, sobre todo al principio, especializarse en una cosa. Seguro que hay algo que hacéis muy bien, mejor que otras cosas. No sé poner un ejemplo en vuestro caso, pero seguro que hay algo que os dé mejor que hacer. Pues enfocaros en eso que os da mejor que hacer, como yo me enfoqué en su día en lo que es preparar vehículos camper, para al final pues ser una referencia en el mundo de ese ámbito. Entonces sí o sí vuestra empresa va a funcionar bien porque vais a hacer una necesidad, pero que a vosotros se os dé bien, os lo pidan. Esto igual no tiene que ver con esto, pero voy a meter otra cosa. A día de hoy, Internet y redes sociales, o sea, es una herramienta brutal. Yo hace 14 años, ¿vale? Tengo 36 ahora. Hace 14 años, cuando empecé a montar empresas más seriamente, no había redes sociales. Entonces, ni me imaginaba ni hablaba entonces. Entonces, crecer costaba muchísimo más. A día de hoy, o sea, las redes sociales a mí me han hecho al menos, más que, pero me han triplicado, cuatriplicado, exagerado lo que son la facturación en todas las empresas que tengo. Y son gratuitas. Nosotros no invertimos ni un euro en publicidad, nunca lo hemos hecho. Y es algo muy, o sea, que está a la mano de todos. Una cosa también que está muy de moda, igual a vosotros nos pilla, pero mucha gente está lesionada con ser influencer, con crecer en las redes sociales, para vivir de eso. Todo está muy bien. Yo soy un intento de influencer. Yo tengo ahora casi 50.000 seguidores. Empecé a darle caña este verano, a principios de verano. Me enfoqué, hice un plan de trabajo, empecé a crecer y estoy súper ilusionado, no porque me regalen una gorra, unas gafas o porque me paguen 300 euros por una historia. Estoy ilusionado porque he creado un público de casi 50.000 seguidores manos de YouTube
que van a comprar productos de mis empresas, que yo lo gasto como escaparate para que vayan a Goodbank, para que vayan a mis eventos, para que compren mis cursos, para que compren mis tal. Pero al final todo eso gratis, o sea, sin pagar nada de publicidad, sin pagar nada. Lo he hecho aprendiendo de vídeos de YouTube gratis, de seguir a gente que lo hace gratis, o sea, todo. Lo que pasa es que la gente normal está 6 horas en redes sociales viendo vídeos de chorradas y de mierda, hablando literalmente mal. Cuando en las redes sociales, si educas a tu algoritmo, pues te da un algoritmo brutal. Yo abro mi móvil y solo me aparecen que consejos de emprender, empresas que me gustan que sigo, consejos de salud y fitness, consejos de tal. Entonces creo que es algo que tenéis que usar, es más, vosotros está mucho mejor que a mí, porque al final las nuevas generaciones habéis nacido ya con eso. Y yo me tengo que poner hasta poner gafas para que me protejan la vista de las pantallas, porque a día de hoy me paso, ayer justo estábamos mirando y estoy de media unas 6 horas con el móvil al día. Y me parece una locura y digo de eso, pero me parece una auténtica locura. Y justamente con la gente que lo estaba mirando se pasaba 6, 7 y 8 horas. Y las redes sociales eran 0 euros cuando a mí me lo están dando ahora mismo prácticamente todo. No tiene nada que ver con la pregunta, pero quería comentaroslo. Nada, consejos. Aprofiteu totes les oportunitats que teniu a les vostres mans i fiqueu-se en complir l'objectiu que vos marqueu. No desistiu i molt d'ànim, molta paciència. Claro, bonito pasar. Disfrutar. La verdad es que, no sé, o sea, paciencia y todo, pero yo creo que entonces les faenes, ¿no? Ya que tendré, yo a vegades m'imagino quan la gent diu quina paciència teniu aquí, i jo dic, pues darle play, a vegades n'hi ha que tindre molta més, no? Jo crec que a mi, i mos va bé, perquè tota la gent que treballem i la que està en el patrón disfrutem el que fem, i mos ho passem bé, no? A mi a vegades és gent que ara estan de directors generals o estan en càrrecs importants i a vegades dic, ja, però vosaltres no toqueu a les persones que esteu atenent. Entonces, i per què ho dic? Perquè jo m'ho passe bé i m'ho disfrute. I tot el meu equip igual, o sigui, se disfruten i s'ho passen fenomenal. No per això estem tot el dia riguent, hi ha moments molt durs i hi ha moments que dius, ostres, Pedrín, y demás. Pero si esos son momentos puntuales y el resto es disfrutar en lo que estás haciendo, yo creo que es algo maravilloso. Estic cansada, t'ha d'agradar. Si la pregunta anava caminada a treballar per a tu, el crear la teva pròpia empresa, has de tindre molt clar que això t'agrada o que t'apetís anar a treballar. No? Òbviament, a ningú li agrada, jo segur, però a mi no m'agrada alçar-me de matí i que me desperti un despertador, no m'agrada gens. Però en el cas de Novament jo he vist com un abans i un després en anar a treballar per a altres i que li sona el despertador i anar a treballar a la nostra empresa. És com t'ho agafes d'una altra manera, no? Així que t'agrada. I després, des de sempre, ma mare m'ha dit una frase, que la dia en castellà, i mira que això sempre parla de valencià, però bueno. La frase sempre ha sigut, sé tu e intenta ser feliç, però ante todo sé tu. O sigui, si tu tens clara una idea, encara que la gent ja ho hem parlat abans, de loca, de que això, que vas a fer això, si en veritat a tu te naix això, tu ja tens el no, per què no ho intentes, no? I aquesta seria la cosa. I aprofitant, com el nostre company ha dit que té 50.000 seguidors, ja t'envio una botelleta de vi, me la publiques, m'etiquetes i ja està. Bé, s'ha exagerat. Molt bé, bueno, hem tingut uns testimonis superinteressants. Jo crec que els nostres alumnes se'n porten moltes idees i moltes de les coses que heu comentat. Així que moltes gràcies per haver participat en la taula redona. Li anem a donar pas a la nostra directora Laura Banyuls de nou per a fer la pregunta i la pregunta de participació i també des de la Fundació Espurna han fet un trencadís amb el logo de Factor de l'Aigua per a tots els participants i és una passada. Felicitats perquè és preciós. Voy a hacer la entrega a Charo como directora de la Fundación de Espurna, del diploma y del trencadís.
Yo voy. A ver. Se lo damos a Oreto como representante de la empresa. Yo a Loren como CEO de la empresa Van Halen. Con el diploma a Oreto, directora y fundadora de nuestra profesora y fundadora de Vox Europea. A ver, yo no sé vosotros, pero yo me voy con muchas ideas. He sacado muchas ideas de esta jornada. Me gustaría destacar la necesidad de ser solidarios, de tener una mente europea y una mente solidaria. Es fundamental para que la sociedad subsista que seamos personas solidarias. Ser solidario significa que nuestro trabajo sea para... Me gusta mucho la idea de Charo de trabajar para hacer feliz a las personas. No que solo sea un medio de ganar dinero, que es necesario, porque no vivimos del aire, pero esa necesidad, esa dimensión de mi trabajo lo voy a utilizar para hacer más feliz a la sociedad. Otra idea importante que he sacado de esto es que las empresas generan riqueza y dan mucho trabajo y mucho empleo. Si no existieran las empresas, tendríamos que crearlas. Una idea también muy interesante ha sido la que ha aportado Loren, de que una empresa es esfuerzo y no sale siempre a la primera. Pues siempre hemos tenido pequeños fracasillos que la verdad es que nos han servido para ser la puerta al gran éxito. El fracaso hay que trabajarlo y podemos sacar muchas cosas buenas de él. Otra idea importante, nos han resaltado la idea de trabajar en equipo. Solos no conseguimos nada. Realmente necesitamos otras personas para ser creativas, para ver otros puntos de vista. Y luego ya destacando las capacidades que tienen que tener los trabajadores, bueno, yo he sacado una, que creo que son ganas. Ganas, implicación, ganas. Bueno, y ya por último, voy a ver si he sacado alguna idea más, muy chuleta. Esperad un momento, que no me quiero dejar nada. Bueno, otra cosa que me gusta mucho es que las redes sociales las utilicemos para cosas útiles, no para chorradas y que perdamos el tiempo. Eso también es muy interesante. Y yo creo que, bueno, han salido muchas ideas más, pero yo clausuro el acto con este pequeño resumen. Muchísimas gracias por vuestra asistencia.